Aquest repte dels 21 dies em fa molta gràcia perquè, de fet, jo diguem que més o menys porto uns 21 anys fent això. I arran de l'experiència d'aquests 21 anys he escrit el llibre Treu la galleda, el català s'enfonsa, però tu el pots salvar. Tu el pots salvar. Prova-ho, ja veuràs. I sense estridències. Però tu el pots salvar. Però tu el pots salvar. Però tu el pots salvar. Tu el pots salvar. Per què? Perquè de potencial de gent que pot parlar català n'hi ha moltíssim. Si jo, miserable cuc, l'únic que he fet és mantenir el català amb les converses que he tingut aquí al carrer, per exemple, ara imagina't això que ho fessin molta gent. Els resultats serien immensos perquè el potencial hi és. El que passa és que senzillament no l'excitem. No l'excitem al carrer, no l'excitem a les xarxes socials, però el potencial hi és immens. De què es tracta? D'excitar-lo, sense estridències. I jo crec que el català el salvarem qui tenim la llengua com a primera opció, però també qui té el català com a segona llengua. Per això és important, crec, fer un discurs en positiu. No que s'entengui mai que estàs atacant una altra llengua. Per què? Perquè tu el pots salvar. Tu el pots salvar. El potencial de gent per parlar en català el tenim. I es tracta de treure'l, de mantenir la llengua, de salvar-la, de treure la galleda.